gairebé 60 dies de confinament. Va arribar de sobte sense temps per reflexionar. Ara hi comença a haver perspectiva. Des del confinament, tres presidents de la Generalitat aporten la seva mirada. La nostra generació, i les dels meus pares també, tampoc, no han viscut cap pandèmia, no? I, per tant, hi havia algunes qüestions que feien que tothom pensés que igual no era tan greu, no? Jo crec que hi havia més un desig de que això no arribés a ser el que finalment ha sigut. Les generacions que estem vivint aquesta pandèmia del Covid-19 no oblidarem això, igual que les generacions que van viure la Guerra Civil. No l'obliden, salvant les distàncies. Una pandèmia no és una guerra civil. Haurem de cuidar més la nostra sanitat pública, haurem de tenir més reconeixement cap als nostres pagesos. Segurament hi ha coses que es feien a la Xina que després d'aquesta crisi ara es faran aquí. La pandèmia el que demostra també són les nostres febleses, les nostres debilitats. Aquestes criatures de 4 anys quedaran marcades per això, perquè nosaltres ja n'hem vist de molts colors. I em faig aquesta pregunta, en aquest cas criatures, no? Quedaran marcats per això o no? No en tinc la seguretat, però pot ser que sí. Però jo crec que una de les lliçons que n'hem de treure del que estem vivint és que hem de ser més humils, menys ególatres i, sobretot, més conscients de la nostra fragilitat com a persones, com a individus i fins i tot com a espècie humana. Qui ens havia de dir que en ple segle XXI, amb la tecnologia de la que disposem, un simple virus, per entendre'ns, insignificant, que no es pot veure directament amb els ulls, podria paralitzar el món. Jo em vaig trobar, vostè ho recordarà, fa 10 anys enrere, amb aquella crisi econòmica brutal, ajustaments de tot tipus, o allò que se'n van dir les retallades, i recordo que el nostre sistema sanitari va donar resposta. Però el sistema s'ha posat a prova i ha tornat a donar una resposta positiva. Ara no ens enganyem, hi ha d'haver un moment en què el sistema de salut, començant per la retribució dels professionals, sigui la que correspon a un país del segle XXI. La meva visió és una mica especial perquè porto 2 anys i mig gairebé confinat, he passat moltes setmanes en aquest període a casa. La crisi ha fet entrar de manera sobtada i segurament dolorosa en un món que la tecnologia ja havia preparat fa 2 dècades. Ara la gent descobreix que no és tan dramàtic organitzar reunions amb clients, amb proveïdors, amb l'administració, a través d'aquest canal. A vegades la presencialitat fa perdre molt de temps, moltes energies, genera una mobilitat que col·lapsa la ciutat, una contaminació. El món post-Covid-19, una part important dels treballadors tindrà una oficina domèstica. El que ha canviat no és la tecnologia, és la mirada cultural. La tecnologia ja existia, només que hi havia una resistència cultural d'hàbits, de compra, de fi, del que sigui, que ens crea una barrera que no necessitàvem saltar. D'alguna forma, aquesta crisi ens ha accelerat l'entrada al segle XXI que anàvem demorant.